Bon dia, amigues i amics de Compromís, de nou ací a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. En una setmana marcada per la polèmica. Una polèmica generada, entre altres, per el president de l'Eurogrup. Ja sabeu que s'ha fet famós l'holandès Dijsselbloem, que va dir aquella frase tan miserable que deia que els països del sud d'Europa s'estaven gastant els diners en dones i en alcohol. A banda del sexisme implícit que es desprèn d'aquelles declaracions i se menyspreu a tota una sèrie de països, de persones que vivim allà i que hem patit algunes de les pitjors polítiques, entre altres coses, de la Unió Europea. Són unes declaracions intolerables i molts eurodiputats, entre ells els nostres, la nostra oficina també ha participat, hem demanat la seva dimissió. Una persona que diu això no pot continuar en aquest càrrec. Polèmica també per la visita del president de l'associació que va posar en marxa aquest autobús transfòbic amb aquells missatges, els de Hazte Oír, que ha vingut convidat així al Parlament Europeu per el grup de l'extrema dreta. Nosaltres, naturalment, hem demanat també al Parlament que aquest tipus d'activitats no es toleren, perquè van en contra dels principis de la Unió Europea. I finalment, acabem ara el nostre acte contra la publicitat sexista. El sexisme en la publicitat. Una sèrie d'experts vinguts de tot arreu, entre ells alguns representants de Compromís, la nostra regidora Isabel, la regidora de Polítiques d'Igualtat de l'Ajuntament de València, Isabel Lozano, han estat així parlant d'un tema molt, molt, molt complex i molt preocupant. Els missatges de la publicitat sexista ens bombardegen cada dia des de molts llocs, des de les marquesines dels autobusos, la publicitat en la televisió, la publicitat en els diaris, en les revistes, i la publicitat sexista és la porta al maltractament. Per tant, el que volíem era agafar informació, coordinar un moviment i demanar, exigir una normativa europea contra la publicitat sexista, una directiva que hagi de ser després aplicada per tots els estats. Estem en aquesta guerra, estem en aquest treball, perquè la igualtat per a nosaltres és una prioritat absolutament indiscutible. Sense igualtat no hi ha justícia social, i si Europa no treballa per la igualtat, no és l'Europa que volem.